Bona nit, està passant. Som en directe a TV3. A falta de 3 dies pel referèndum, seguim pendents de si es podrà votar o no i de què passarà si es vota o si no es vota. Però qui segur que no votarà és el fundador de Playboy, Hugh Hefner, perquè no està empadronat a Catalunya i especialment perquè ha mort avui als 91 anys. Una notícia trista pels fabricants... És el gran Hugh, està aquí, aquí. Una notícia trista pels fabricants de batins i també pels fabricants de Viagra. Suposo i espero que el pròxim número de Playboy les models sortiran amb els pits caiguts en senyal de dol. Ho veurem quan aparegui la revista. Avui hi ha hagut vaga i una gran manifestació dels universitaris catalans pel dret a decidir. És la primera vegada que la universitat catalana es manifesten per la llibertat d'un país que no és del tercer món. Imagineu-vos lo malament que està Catalunya. Només falta el Premi Nobel de la Pau per en Lluís Llach i ja serem oficialment un país subdesenvolupat. Ada Colau ha decidit en un acte heroic enviar una carta a les institucions europees per denunciar la repressió del govern del PP. La Comissió Europea ja ha contestat en un perfecte anglès. Aquí tenim la resposta. What puts in your DNI? Inapel·lable. Tot això i Piqué escalfant les xarxes socials està passant. Moltes gràcies. De debò, gràcies, molt amables. Falten 3 dies per l'1 d'octubre i Rajoy ja té ganes de saber quin serà el resultat del diumenge. El resultat del Real Madrid espanyol, evidentment. Jo també, estic ansiós. Ahir el PP va seguir amb la seva no-campanya, penjant un vídeo a Twitter amb nom de pel·lícula del Festival de Sitges, Hispanofòbia. Educació i respecte, dos conceptes incompatibles amb qualsevol fòbia social o política. És la tesi del muntatge que ha fet el PP amb frases i talls de persones conegudes, però no totes, d'avui, d'ahir i de no se sap quan, perquè no porten data ni estan contextualitzades. És normal que hi hagi espanyols que s'indignin veient un vídeo on es menysprea al seu país. Qualsevol independentista que vulgui saber el que han sentit aquestes persones només ha de posar un moment en Rosa Quintana. L'últim que va fer la prova va ser Oriol Junqueras i des d'aleshores no pot obrir un ull. El tanto amb el que mirem a la tele. Molts dels talls escollits pel PP són declaracions fora de context o opinions on els seus protagonistes ja han admès el seu error. És el cas de Carme Forcadell, que en un cert moment d'escalfor va dir que PP i Ciutadans eren adversaris del poble de Catalunya, però fa 3 anys va reconèixer que es va equivocar. Si vaig dir això, em vaig equivocar. És normal, potser, que els hi passés desapercebut, perquè la Forcadell acostuma a parlar amb un to molt baix. President, posi les urnes! No se la sent. Que Forcadell es disculpés hauria d'esperançar l'unionisme. Potser d'aquí a 3 anys demanarà perdó per la manera en com presideix el Parlament de Catalunya. Una altra de les acusades d'hispanofòbia en aquest vídeo del PP és Marta Ferrusola. No sé per què, quan el vídeo només diu això. Li molesta que el president de la Generalitat sigui un andalús? Un andalús que en tingui el nom en castellà, sí. Molesta molt. Molt. Bé, potser sí que és una mica hispanòfoba. Però estem parlant d'una senyora que ha estafat a Hisenda i ha enganyat a la població catalana. Per tant, també és catalanòfoba. Què vas a mirar? Marta Ferrusola representa menys els catalans que Jimmy Jump. Per molt que vagi amb barretina, cap català fa seva la seva reivindicació de saltar els camps de futbol i córrer com un pollastre sense cap. Què merda reivindica Jimmy Jump? Bé, és igual, que em poso nerviós amb el Jimmy Jump. Avui al Congrés li han preguntat pel vídeo del PP al sempre moderat Juan Carlos Girauta. ¿La del PP? Sí. No la he visto, no he visto el vídeo. He visto, vamos, he visto el nombre, el título, pero no he visto el vídeo. De tal manera, si lo que sostiene es que en la escuela catalana se cultiva el odio a España, que en los medios de comunicación públicos catalanes y en los paniaguados se cultiva el odio a España, tienen toda la razón del mundo.
La veritat és que Juan Carlos Girauta, el vídeo no anava exactament d'això, però ja veiem que segueix la filosofia de Ciutadans. És a dir, que no cal veure el que diu el PP per donar-los la raó. Amb això passa com a mi, amb la tercera pel·lícula de 50 sombres de Grey, que encara no s'ha estrenat i ja puc dir que és un trunyo. Me la van colar les dues primeres, amb la tercera no me la colaran. Per cert, Juan Carlos Girauta va publicar fa 4 anys un llibre anomenat Votaré no a la secessió de Catalunya. És a dir, Girauta volia votar en el referèndum que ara condemna Ciutadans. Per tant, no ha vist el vídeo del PP i sembla que tampoc s'ha llegit el seu propi llibre. Però això no passa res, a molts autors mediàtics ens passa. Tornant al vídeo, aquesta és la manera que té el PP de solucionar el conflicte? Dir que els independentistes són pitjors? Què busquen? Busquen que sigui Espanya la que s'independitzi de Catalunya? Mira que, quin goig que fa la bandera. Ja m'ho imagino, amb en Bertín Osborne, amb el gorret i el mocador palestí de Lluís Llach, cantant Buenas noches, señora, als Mossos. Buenas noches, señora. Votaremos. Aquesta estratègia del PP és absurda. És com si la teva dona et vol deixar i tu li prepares un vídeo amb tots els moments en què ell i la seva família et van insultar. No és una bona idea. Això va dir el meu advocat en un dels meus divorcis. Treu això. Fa anys, d'això. Bé, potser sí que hi ha algú que és hispanòfob, però per sort són excepcions. Tots n'hem conegut algun. Per exemple, jo en conec un de molt radical. Donald Trump. Perquè a mi no se m'acut res més hispanòfob que voler construir un mur que et separi de Mèxic. I sembla que Trump és amic de Rajoy. El que està clar és que la independència no és un enfrontament entre persones, sinó un conflicte polític, i així s'ha de resoldre. I fer un vídeo amb declaracions fora de to, tretes de context, etc., no resulta fiable. Podries demostrar el que volguessis amb un vídeo d'aquesta mena. Fins i tot que els hispanòfobs són els del PP. Espanya no és un país perfecto. Hay que reformar la Constitución. Mentirosos, desleales, burdos, cicateros, oportunistas, políticos, ruines. A lo mejor si leen más y viajan más, podrán compararse con Dinamarca. España nos roba porque nosotros decimos siempre lo mismo. Contra los jueces, contra los docentes, contra los alcaldes, contra los funcionarios, contra los policías, por supuesto. Contra España. España derrotada, de una España resignada, de una España que no es capaz de hacer sus deberes. España no es un Estado democrático y de derecho y que no hay separación de poderes. Y hemos trabajado mucho para saquear a nuestro país. El PP hispanòfobs se us hauria de caure la cara de vergonya. Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Moltes gràcies. És hora de fer un cop d'ull al que està passant al món, als diaris i internet. Amb en Jair Domínguez, endavant, Jair. Un altre aplaudiment, per favor. Gràcies. Benvingut, Jair. Moltes gràcies. Bona nit, Toni. Què tal? Tens claca, avui, veig. Sí, avui la gent aplaudeix. És maco, això. Saben que és l'últim programa, probablement. Vigila amb el que dius, perquè sí. Igual ho serà, segons sí. Els termes en què t'expressis. Sí, tranquil, no hi haurà problema. Re de polèmica. Parlarem de nenes menors d'edat i membres de la família reial. Notícia esgarrifosa, la que us porto, de la revista Vanitatis. Per si no ho sabeu, la revista Vanitatis està molt bé. Jo sempre la llegeixo abans d'anar al proctòleg, perquè la té allà. La té allà. No feu segones lectures. Ja no, us no, conec, no. Després de Twitter, que està dient que aquesta revista fa cagar. No. No. La té allà, amb d'altres revistes molt interessants. El massa allà, que és una cosa que no s'ha de tenir el proctòleg. Però, bueno, quedeu-vos amb això del que diuen la revista Vanitatis. Los títulos catalanes de la princesa Leonor amenazados por la independencia. Carai. Això ja no, eh? Per si no ho sabíeu, la Leonor, a més de futura reina d'Espanya, si no li passa res... Déu no ho vulgui. Oh, clar. Sí, sí. Clar. Bueno, aviam, si hi ha una successió de morts fortuïtes, el tron seria per Froilán. Sí que... Prou. És igual, la Leonor també, per si no ho sabíeu, també és princesa de Girona, duquessa de Montblanc, senyora de Balaguer i comtessa de nata i xocolata. No, és broma. Aquest els ja fa gràcia. És broma, era s'havia de fer. És comtessa de Cervera, que no es menja, que jo sàpiga, la Cervera, no? Parlant de menjar, jo conec una senyora de Balaguer. Què diu?
Jo conec una senyora de Balaguer, una senyora que fuma i tal. Bueno, et preguntaràs, segurament, i tota la gent que ens està veient, qui es quedarà aquests títols si Catalunya es declara independent? Molt bona pregunta, ja en parlarem un altre dia, perquè ara no tenim ganes ni temps. De l'article m'ha cridat l'atenció aquesta foto. Fixeu-vos bé. Hi ha el peu de foto que diu Leonor en un fotomontaje realizado por Vanitatis. O sigui, no penseu que la Leonor en algun moment de la seva vida s'ha posat a saludar gent davant d'una senyera on un mecànic s'ha aixugat les mans i vestida amb l'uniforme de Hogwarts. És un fotomuntatge, per favor, eh? De moment vas bé, Jair. De moment no has passat la barrera del mal gust. Oh, doncs la següent notícia del Diario de Navarra t'encantarà. Mireu, una bola de toallitas de 75 metros cúbicos colapsa un colector de aguas. Colector de aguas no és una persona. És una claveguera. La persona seria un col·leccionista, en tot cas. Un col·lector, no. Inquietaria, no? Aquí ens preocupem pel referèndum i a Donosti està a punt de ser engolit per una bola de paper i merda. Se us han tret les ganes d'anar a menjar pinxos a Sant Sebastià, noi? Per cert, no em diguis que no has vist la portada del Liberació d'avui, que surt el mapa d'Espanya amb Catalunya, allò... Fes pinta que m'agradi el Liberació, el George Mustaquí o el Brassens i les seves versionetes, no, oi? No. Doncs deixa que parli de la premsa, que parla dels problemes reals, que ens interessen. Anem a una notícia... Se m'escapa el riure de nervis. De nervis perquè hem de parlar d'un diari de referència, no avui, cachondeo. Anem a veure què diu la portada del diari Poi Canelones. Un moment, d'on és aquest diari? D'Uruguai. Uruguai. D'Uruguai. Si no t'ho creus, parla amb el Luis Suárez, o qui sigui d'Uruguai, ara és la primera persona que m'ha vingut al cap, i l'Oi Canelones és com el país d'Uruguai. Jo, avui al Canelones hi havia una notícia perquè reflexionem tots plegats. Atenció, eh? Merendero La Esperanza abrirà su espacio físico a pesar de que no consiguió materiales. Havien d'obrir un merendero, us tradueixo pels que no entengueu el castellà, però no han aconseguit materials. Però hi és! No tenen parets, no tenen totxos. Ja. No tenen res, vamos. Jo, un merendero, tampoc li demano estrelles Michelin. Però un parell de bones parets sòlides sí que les agraeixo. Doncs ells ni això, Toni. No. Els uruguaians són gent humil. Ells volien obrir un merendero i l'obriran sense parets i sense clients, si cal. Perquè aquest és un país d'emprenedors. Ja. Acabarem amb una mica de pantalla, que baixi, per favor, que el que us he explicat és molt interessant. Pantalla avall. Pantalla avall. Una mica de 3 en 1, igual sí que li hauríem de posar, eh? Bueno, és veritat que ha grinyolat, eh? La setmana passada tothom recordarà que el Toni em va picar la cresta perquè només busco coses de catalans a Google buscant l'aplaudiment dels separatistes i generant més fractura social a Espanya. Sí, senyor. Això m'ho vas dir. Sí, sí, clar, busques l'aplaudiment fàcil. Sí, és bé, com el Pablo Iglesias, a vegades. Bueno, en fi, he fet cas dels teus consells perquè quan t'amenacen amb deixar-te sense nòmina la gent acostuma a fer cas del que li diuen. El cas és que he obert Google Espanya i hi he posat allò que faig, els espanyols són, i el resultat provocarà més decepcions que quan en Merlí es treu la samarreta. Fixeu-vos bé. Els espanyols són... Oh, amics. Sonido. Tres ridículs resultats. Sí. Sonido, songs, song... Els espanyols no hi ha res ofensiu? No hi ha res ofensiu. És com si et recomana una playlist de Spotify, no? Els espanyols song. O sigui, la cançó dels espanyols. La cançó dels espanyols. És com la de... Que és A por ellos. Flamenquito, no? Tranqui o això. No sé, no? Bueno. Així que he provat amb España es. I lo que sucederá a continuació les sorprenderà. Fixeu-vos bé. España es Catalunya. No fotis. És que jo m'he quedat amb aquesta mateixa cara que has fet. Si ho llegeix un falangista de Zamora, li explota el cap. O sigui... Això està a punt de donar un gir inesperat al procés, perquè si els espanyols volen independitzar-se de Catalunya... Ja hem vist que el Bertín Osborne de Lluís Llach era molt afavorit, per cert. Sí, senyor. Eh? Sí, senyor. I atenció, si ells volguessin fer referèndum, exigeixo que votem tots els catalans. Clar que sí. Moltes gràcies, Jair. Un aplaudiment per ell. I que entri l'Òscar Andreu. Hola, què tal? Què tal, Òscar? Molt bé. Hola. Ei! Què tal? Òscar, la teva secció és interessant, avui? Vols la resposta sincera? No. Molt bé, doncs és la secció més interessant que s'ha fet mai a la història de la televisió. Explicaré on són les urnes. Així que avui la Guàrdia Civil ens pujarà a l'audiència del programa. Ponet la catalana, ponet la catalana. La Tele3. La Tele3. Sí, sí. No, és que...
Durant la tarda hi ha hagut el rumor que havien enxampat urnes a Igualada, sí, i milions de paperetes. Milions de paperetes. I els milions de paperetes és veritat, però les urnes, l'alcalde d'Igualada sembla que ho ha desmentit. Sí. No ho sé. Suposo que Antoni Cruanyes després ens dirà, sí, què ha passat de veritat. Lo de milions de paperetes, que 20 milions de paperetes, alguna cosa així. Això és que no només votarà tot Espanya el referèndum, sinó que està previst que voti tot el planeta Terra. Imagina't. Endavant. Ara t'ho imagina't a Botswana. Votarem, votarem! No? Vull dir que aquí et preguntin si Catalunya ha de ser independent. Vull dir, a mi que m'importa, senyora, saps? Vull dir. La gent de Botswana... Votant en blanc, no? La gent de Botswana votant en blanc. Ai, quina... En fi, ha fet una broma racial. Està bé. He dit racial. Sí, amb tot el carinyo, ja està. I com que és el penúltim programa abans del referèndum, avui us demanem que ens envieu dubtes que tingueu sobre la jornada de reflexió. Amb el coixinet està passant TV3. Senyor, ens han arribat preguntes com, per exemple, a quin continent he d'anar per no sentir a parlar del referèndum? La resposta fins fa poc era fàcil, Múrcia. Però amb el rotllo de por ellos crec que ara ja ho saben. Sí. Esperem les vostres respostes. Tornem de seguida. Fins ara. Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Sí, senyor, moltes gràcies. Continuem a estar passant, són 4:45 de nou. És el moment de conèixer què ens estan preparant els companys dels serveis informatius de la casa. Connectem amb el TN. Toni Cruanyes, molt bona nit. Hola, bona nit. En ple pols entre les forces de seguretat de l'Estat, els Mossos, el Tribunal Superior de Justícia i el govern pels col·legis electorals de diumenge, avui el president Puigdemont ha rebut a Palau la comunitat educativa. Els ha volgut enviar un missatge tranquil·litzador. Puigdemont ha reiterat que el referèndum es farà i que els col·legis s'obriran, però ha insistit que els únics responsables són ell, com a president, i els consellers. Els mestres i directors, el crit de votarem, i han afegit aquesta tarda el de obrirem. I fent tintinejar les claus, també, si no m'equivoco. Sí, una imatge, un gest simbòlic, una imatge que passarà a la història d'almenys aquesta setmana de com s'ha preparat el referèndum. Una icona que reproduirem al Telenotícies Vespre. I també us explicarem l'actuació de la Guàrdia Civil aquesta tarda en un magatzem d'Igualada, d'on s'han endut 2,5 milions de paperetes i 4 milions de sobres per al referèndum. A primera hora de la tarda, els agents han anat a les oficines de l'empresa i després s'han desplaçat fins al magatzem, que és en un altre lloc del polígon de les Comes, a la mateixa localitat, a Igualada. L'alcalde d'Igualada ha subratllat que no s'han endut cap urna. Per tant, desmenteix totalment algunes informacions de primera hora de la tarda en què deien que sí, que s'havien emportat un centenar d'urnes. Per tant, només sobres i paperetes. Sobres i paperetes. Que es poden anar imprimint, per tant... Sí. Doncs... Escolta, Toni, només una petita cosa, de cara a aquest cap de setmana decisiu. Tu has posat el nòrdic, ja? No. Cobra llit, sí, però nòrdic, encara no. Doncs Catalunya, res de nòrdic, fins que no ho diguin en Toni Cruanyes. Gràcies, això millor li preguntes al Tomàs Molina, és qui millor et donarà la informació si fa falta el nòrdic aquest cap de setmana. Ho farem. Gràcies, Toni. Bona nit. A les 9 en punt, a les notícies vespre. Molt bé. A veure, Òscar, de què ens parlaràs avui? Doncs us parlaré d'un tema temporal, les urnes. No? Avui hem sabut que la Guàrdia Urbana de Barcelona està custodiant les urnes que es fan servir habitualment i per això he decidit investigar on són realment les urnes del referèndum. Ponent la catalana. Aquí ho explicarem. Però com ho has fet per investigar-ho? Doncs he entrat a Google i he escrit on són les urnes... Ja està. Oh, ja està. S'ha de pagar el wifi. Per guanyar el Premi Pulitzer no és això, tampoc. No t'ho pensis, perquè, mira, he posat on són les urnes, he clicat el primer resultat de notícies destacades i a la pregunta aquesta, on són les urnes, ha sortit que Turull contesta, al fons del mar. És un titular del Regió 7, que sembla un resultat sense l'altre equip. Regió 7, Manresa 0. Sí, és dolent. No, seria més aviat Regió 7, el 9-9. Oh! Per tant, guanya el 9-9. Oh, molt bé. No? Que bé. Doncs... Perdona, que abundo en el tema. Sí. Si hi hagués una competició de premsa comarcal, passaria la següent ronda el 9-9. Molt bé, ja doncs està. Jo ja deixaria l'humor aquí,
Deia que el titular del Regió 7, que recull aquestes declaracions del conseller de Presidència, Jordi Turull, és el Regió 7, van buscar i al final les estaven custodiant al fons del mar la Sirenita i Bob Esponja. Sí. Doncs, escolta, potser no calia buscar tant. No. Eh? Doncs, al fons del mar, Matarille, sí. Rille, amb la geminada, que és com es diu en català. Eh? Sí. Bueno, doncs sí. És estrany que la policia espanyola no hi hagi caigut. No hi ha millor dit, perquè sí. Ells estan en un barco que està a sobre del fons del mar. Sí, ellos vinieron en un barco de nombre extranjero, me lo dijo Piolín, ¿no? Bueno, he barrejat la Warner i Concha Piquer, però, en fi, efectivament, Toni, han buscat a tot arreu. Fem una mica de recull. Recordem aquest titular mític de la setmana passada que diu... Una broma de WhatsApp lleva a la Guàrdia Civil a confundir embalajes de iogurt con urnes. Sí. És a dir, que van obrir el iogurt i es van trobar el típic missatge de siga buscando. Siga buscando, sí. I sí, dosifiqueu. Com que dosifiqueu? Bueno, perquè massa aplaudiment tampoc està bé, perquè no. Vol que l'aplaudiu a ell. Sí. La veritat és que van continuar buscant, sí. Van continuar buscant, com demostra aquest titular d'ahir, que ja és un clàssic instantani de la història del periodisme, de la democràcia i de la pastisseria. La policia investiga ara si els forners transporten urnes per a l'1 d'octubre. Sí. Que sent forners, com a molt la policia els podria acusar de fabricar coca, no? Coca de recapte. No, de l'altra. Te n'adones que... Perdona, però és que vaig llançat avui. Si vas a detenir un forner al lloc de la feina, el pots trobar amb les mans a la massa? Sí. Les mans a la massa vol dir fent un massatge Hulk, per exemple. No, bé. No, igual la massa sí. És l'esposa del fiscal Massa. Bueno, es diu Maza, però en català ho catalanitzem. Sí, es cal sí. Massa. Bueno, prou. Sí, prou. Anem amb la cosa seriosa. De moment, què sabem? Sabem que les urnes no les tenen ni els fabricants d'embalatges de iogurt ni els forners. Què ens queden? Doncs 3 milions i mig d'oficis més. Però no desesperem, Toni. Per què és tan difícil de trobar aquestes urnes? No contestis ara. Contesta quan sigui... A la pantalla. Hola de nou a tothom. És l'aplaudiment més fàcil de la teva carrera. Sí, i n'he tingut uns quants, eh? Sobretot a la cara, m'han aplaudit. Bueno, m'he desplaçat mig metre. Això és un petit pas per l'home, però un gran pas per la història de la televisió. Efectivament, Toni, jo vaig dient, eh? Costa trobar les urnes perquè, com ja vam veure, gairebé qualsevol recipient amb una escletxa a la part superior pot ser una urna. I la tendència s'està consolidant últimament. Referèndum al Kurdistan aquest cap de setmana. Com eren les urnes? Les tenim aquí. Aquí tenim el senyor digníssim, és el Paco Raval del Kurdistan, sí. Eh? Que ve amb una crossa, arriba a votar després de tants anys, va d'un blanc nuclear que venen ganes de posar aquí... Teca del Real Madrid, no? Sí. Però no ho posarem. I està votant en aquesta mena d'urna increïble. Aquí posa l'1 del referèndum. En curt. Sí, en curt. L'1 del referèndum votarem. Posa aquí, sí, eh? Segur. I aleshores, aquest tipus d'urnes, els més experts des de casa haureu detectat que estem davant d'un clàssic de l'emmagatzematge. La capsa sembla transparent 13 litres. L'he trobat a Wallapop i es dic, no puc dir marques, però bueno, és de Canon. No, en sèrio, és d'uns grans magatzems que t'ho muntes tu. I no és un... No és un per quina no. Lletra? Per quina lletra comença? Ikea. Bueno, per i tant... A Wallapop per quant? A Wallapop, això, 13 litres per 10 euros. És que ho tens allà escrit. Ah, sí. Mira que t'ho he posat fàcil. Amb tants números, però en general, no? Amb tants números... Ell s'atabala. Sí, toco l'atabalamenta. En fi, missatge a la gent de Sabadell, de l'Hospitalet i de Badalona. D'aquí 2 minuts teniu la Guàrdia Civil a l'IKEA, entre les prestatgeries Holstrom i les calaixeres Nordli. Noms reals, aquests. Sí, no confondre amb el borreguito de Nordli. Avui estic especialment terrible. En fi, el Kurdistan no és l'únic lloc on han celebrat la gran festa de la democràcia, també coneguda com la gran festa de la democràcia. A Alemanya, ja ho vam explicar, també van utilitzar les urnes aquest cap de setmana, endavant urna alemanya. Aquí la tenim. Aquesta és la urna alemanya que, com veieu,
És una foto, per cert, d'en Jordi Puntí, que és Puntinho, l'escriptor. Sembla un contenidor de paper, però és que és un contenidor de paper. L'utilitzen per reciclar... Però li han fet una escletxa, diguem-ne, a la urna? Suposo, perquè si no has de fer molta força per traspassar el plàstic, perquè és plàstic dur. Sí, ja saps com són els alemanys, el primer món ja saps que van d'això, no? Sort que és el contenidor del paper i no el del vidre, perquè si no el recompte l'hauria de fer un fakir. Un fakir, imagina't. Efectivament. Està bé. Doncs una salutació per aquí a Jordi Puntí, que per cert acaba de presentar el llibre, llibre de contes, de narracions breus, com el que fas tu. Ah, moltes gràcies. Quina falqueta, no? Bueno, en fi, no sé si tenim temps per passar alguna... No, em comuniquen per què tinc anillo que no tinc, que no tenim temps. Avui vull acabar, això sí, amb una reflexió. La democràcia, música de reflexió, la democràcia és com el pipí. Si de debò en tens ganes, ho fas on sigui. No pots acabar amb una reflexió comparant la democràcia amb el pipí, home. Busca una al·legoria una mica menys porca. La teníem caca, però... No, tampoc val? No. Doncs escolta, la democràcia està molt bé, practicau-la, com l'amor, no? Bueno, aquest m'agrada més, però tampoc vol. Moltes gràcies. Vine, gràcies a vosaltres. Vine, Òscar, que parlarem al nostre convidat d'ara. Sí. Perquè vull que sàpigues que s'acosta el dia 1. I s'acosta amb moltes incògnites sobre la celebració del referèndum. I, en fi, jo no em voldria precipitar aventurant hipòtesis. Per tant, prefereixo que ho faci el conseller de Justícia de la Generalitat, Carles Mundó, a qui podem saludar ara mateix. Bona nit, conseller. Hola, bona nit, Toni. Conseller, gràcies per atendre'ns. Una pregunta... capital, per començar. El diumenge, qui vulgui votar, sabrà on fer-ho, podrà fer-ho? Sí, de fet, ja fa molts dies que el govern ha fet públic a través de la pàgina web els punts de votació, els 2.300 col·legis electorals que hi ha a Catalunya, i, evidentment, s'intensificarà encara més l'esforç. Ho farà el govern, ho faran les entitats i ho faran molts ciutadans per explicar a tothom, a totes les escales de veïns, a tots els barris, a totes les ciutats i pobles de Catalunya, quin és el seu col·legi. Però, a més, la majoria de casos, el col·legi electoral és l'habitual, és el de sempre, i, per tant, segur que aquest no serà cap inconvenient perquè diumenge tothom pugui anar a votar tranquil·lament. Bueno, però un guàrdia civil o un mosso de 2 metres per 2 metres sí que pot ser un inconvenient, no? Pot ser un inconvenient si això passa, i, evidentment, hem de creure que quan estem davant d'un fet com és la celebració d'un referèndum, com és el fet d'anar a votar, que no és delicte, i per més que ens repeteixin 1.000 vegades que això és delicte, doncs serà 1.000 vegades mentida, però no serà delicte. Estem convençuts que en un estat en què s'han de respectar els drets fonamentals dels ciutadans, també es respectarà el seu dret a vot. Segurament no ens sorprendrà veure els ocupants del Piolín intentant impedir aquest dret fonamental als ciutadans, perquè així ens ho han anunciat, però estic convençut que per sobre de la repressió hi ha el respecte als drets fonamentals dels ciutadans, i a això no hi hem de renunciar en cap moment, ni molt menys a donar per fet que no els podrem exercir. Ja que parlàvem de cossos de seguretat, els Mossos es poden trobar en un dilema, perquè ara estan teòricament a les ordres d'un guàrdia civil. Poden acabar detenint-se a ells mateixos, intentar posar-se en la pell d'un mosso per pensar com està vivint aquestes hores? Els Mossos tenen, per sobre de tot, una funció essencial, i que és la funció que la llei els exigeix, que és la de mantenir l'ordre públic, la de garantir la seguretat dels ciutadans, i estic convençut que el diumenge la funció principal dels Mossos és exactament aquesta, garantir la seguretat dels ciutadans, i més fer-ho en una qüestió que no és delicte, perquè, insisteixo, per més que se'ns repeteixi moltes vegades, la convocatòria i la celebració d'un referèndum no és delicte, perquè ho diu el propi Codi Penal espanyol, quan el 2005 es va eliminar això com a delicte. I, per tant, els Mossos, que sempre s'esforcen en complir la llei, compliran també la llei quan el que facin és garantir la seguretat dels ciutadans i garantir l'ordre públic. I, per tant,
jo crec que ajudaríem poc als Mossos i a la bona feina que fan, que centréssim l'atenció en els Mossos. Hi ha altres cossos de seguretat que el que intenten és reprimir el dret fonamental dels ciutadans a exercir el vot i a expressar-se lliurement, doncs, evidentment, això també s'haurà de denunciar i haurem d'ajudar els ciutadans també a protegir aquests drets. Una cosa que preocupa és que estem sense sindicatura electoral, que és la teòrica autoritat que ha de dir si el referèndum és vàlid o no. Això li pot restar validesa al resultat del referèndum quan arribi l'hora del recompte? Bé, estem sense la sindicatura electoral que havíem conegut, i no és per atzar, sinó que és fruit d'una repressió dura i d'una repressió injustificable dels poders de l'Estat, i per tant això és el que ho explica, i com hem hagut d'anar fent en tot aquest procés, i ho hem explicat moltes vegades, davant d'un problema busquem una solució, i també és el cas de la sindicatura electoral. Evidentment, jo tindré la cautela i no tindré la ingenuïtat d'ara fer una gran explicació de quina és la solució en aquesta eventualitat, perquè segurament el que ens obligaria demà mateix és a buscar una nova solució, i per tant els ciutadans de Catalunya sabran quan les persones o l'entitat o entitats o les figures que hagin de validar el resultat del referèndum, segur que ho faran, i serà, evidentment, algú que ho podrà fer basant-ho en el seu prestigi, en la seva credibilitat i en el seu respecte professional. Clar, però si diuen el seu nom ara, vol dir que demà podria ser detinguda o multada la persona que vostès ja tenen pensada. Doncs, malauradament, estem en un estat que no és un estat de dret, és un estat de setge, que s'ha dedicat de manera insistent a reprimir qualsevol expressió democràtica o de llibertat en relació a aquest referèndum. I, per tant, no ens estranyaria gens que passés això que diu ara, i el que és sorprenent, i crec que genera molta incomprensió a tota la ciutadania, és que a Catalunya veiem una cosa que mai havíem vist. Veiem com ara, per perseguir urnes i perseguir paperetes, l'Estat ha dedicat uns esforços policials com mai a la vida havia fet, ni en els moments on el terrorisme castigava més la societat catalana, havíem vist com l'Estat espanyol dedicava tants esforços, tants efectius i tanta policia a Catalunya, i ho hem vist, malauradament, just ara, on se'ls ha assignat la funció de perseguir urnes i perseguir paperetes com desesperats, quan, a més, estem en una situació que és d'irresponsables. Estem en una situació d'alarma 4/5 d'amenaça jihadista, i resulta que per l'Estat espanyol les prioritats de les policies són perseguir urnes i paperetes. Això és una enorme irresponsabilitat. Una última pregunta que li vull fer jo, després li farà una a l'Òscar Andreu. Per favor, a veure si em pot respondre de forma breu, que la cosa s'ho val. En Raül Romeva ha dit que si guanya el sí hi haurà independència en 48 hores. El president Puigdemont ha dit que una declaració d'independència no està damunt de la taula. Són missatges que es podria pensar que no acaben de lligar. Vostè em podria ajudar a aclarir què passarà 48 hores després del referèndum? Doncs jo el podria ajudar, però qui l'ajudarà, sens dubte, seran els ciutadans de Catalunya el diumenge, que expressant-se lliurement a les urnes i, per tant, decidint conjuntament el resultat, acabaran decidint si Catalunya ha de continuar sent una comunitat autònoma del Reino d'Espanya o els ciutadans volen que esdevingui un estat independent en forma de república. I serà el resultat dels ciutadans els que ens donarà definitivament la resposta a aquesta pregunta. Molt bé. Disculpi, conseller, el meu company Òscar Andreu li vol traslladar una pregunta. Em disculpo ja d'avançada per la pregunta. Endavant, Òscar. Hola, bona nit. Bona nit, senyor Mundó. Hola, no sé quina hora té aquí. Aquí són les 20:52. Li proposo, des del respecte institucional... Sí, molt bé. Sí, li proposo que ja n'hi ha prou de parlar de l'1 d'octubre. Millor que expliqui'm què passarà el 2 d'octubre. Li proposo tres escenaris, d'acord? Escenari 1, dia 2 d'octubre. Guanya el sí, però no es posen d'acord entre vostès i tot segueix igual. Escenari 2, guanya el no i vostès han declarat il·legal el referèndum. Escenari 3. No hi ha referèndum i la independència es decideix en una lluita en una piscina de fang entre Rajoy i Puigdemont. Triï, conseller. Home, és la pregunta seriosa de la nit. Segurament la més atractiva seria la 3, perquè generaria una gran expectació, això n'estic segur. Però el que
em permeto és assenyalar la 4. Oi? A Catalunya, els ciutadans, abans que independentistes o no independentes, són demòcrates. No hi ha la 4. I, per tant, el dia 1 d'octubre, el que faran els ciutadans serà votar lliurement, votar que sí, votar que no, i, per tant, seran ells els que amb el seu vot decidiran l'opció que efectivament s'aplicarà, perquè el dia 1 d'octubre no només decidim si volem ser una comunitat autònoma del Reino d'Espanya o, com deia abans, un estat en forma de república, sinó que també estem defensant la qualitat de la nostra democràcia i la dignitat dels ciutadans de Catalunya i de les seves institucions, i, per tant, ens hi juguem moltíssim. Efectivament, era aquesta. No heu anat per la 3, que costi. Moltes gràcies, conseller Mundó, sobretot per ajudar-nos a acabar el guió de l'entrevista, amb les seves respostes. De veritat, moltes gràcies i bon cap de setmana, si es pot dir així. Si és cap de setmana llarg. Gràcies, bona nit i bon cap de setmana a tothom. Igualment, gràcies. Adéu. Un aplaudiment pel conseller. Estima, perquè el concepte piscina de fang, Rajoy, Puigdemont, ara tots ho teníem al cap, ja l'estàveu visualitzant. Sí, no? sí. A més, el fang que es fa servir, en aquell cas, està molt diluït. A mi m'agrada més dens, com un barres d'argila, no? Sí. Que passi mal. Sí, que passi, no, on està l'interès, no? Sí. Bé, Jair, avui hem demanat que ens fessin arribar dubtes sobre la jornada de reflexió. Quines preguntes hem rebut? Doncs mira, preguntes com aquesta del Lluc Roure, que diu, puc fer una truita durant la jornada de reflexió? Bé, Lluc, pots fer el que et surti de la titola, realment. Sí, home, no parla bé, home, per favor. Què vol dir? Ets fet servir un terme... El que tindria mèrit és fer una truita sense trencar els ous. I si tot i fer la truita trenques els ous, que vingui la Guàrdia Civil a tocar-te la cara, no? O els ous. No sé què podria passar. Tenim una altra pregunta, mireu, del Marc Arnau. Diu, m'he de passar la jornada de reflexió mirant-me al mirall? Però vaya ególatra que per reflexionar necessita mirar-se al mirall tota l'estona. Bueno, no sé si ens mirem prou al mirall, Toni? Tu no. Jo no sé. Que l'entenc directament, no? Pot ser que aquesta pregunta sigui de Dràcula? M'he de mirar, però perquè no m'hi veig, no? Amb molta intensitat, però clar, com ets Dràcula, doncs van mal dades. No hi ha res a fer. Sí. Tenim una última pregunta del Josep Pagès, nom i cognoms català. Diu, però puc reflexionar sobre el referèndum? Així, tal qual, no em passarà res? En teoria, no reflexiona sobre el referèndum, sinó la vida, la mort. No, és una de reflexió sobre què votaràs l'endemà. Per això es posa el dia abans. Va. El que passa és que està prohibit tot el que tingui a veure amb el referèndum, però pensar en el referèndum no, perquè no existeix la policia del pensament... De moment. Que ja va preveure Orwell. Sí. Em sembla. Sí. Jo crec que a mi se m'ha fet llarga la jornada de reflexió. 300 i escaig anys, escolta, jo com a jornada de reflexió ho veig llarguet. En qualsevol cas, ara m'estic mullant, no? Com un gremlin, però bueno... Escolta, per què no mullar-se? Clar no? Que sí. Demà resum del millor de la setmana a partir d'un quart de nou. Moltes gràcies, adeu-siau. Ale!